Per segon any consecutiu, el terrat de l'Ajuntament s'ha transformat en un centre de comandament des d'on bombers, Guàrdia Urbana i Mossos vigilen que la plaça de Sant Jaume no superi l'aforament. Sí, para el grupo 9-1, dinamizando la entrada, sobre todo la curva. Tenim la visió total de la plaça i els accessos, amb la qual cosa, quan veiem que ja està plena o hi ha una de les entrades que s'està col·lapsant, doncs tanquem, a la que s'allibera la gent, doncs tornem a obrir i així ens anem fent tota l'estona. No? Encara que l'accés regulat es va implantar l'any passat, la majoria del públic desconeix la mesura i intenta entrar a la plaça per les vies de sortida. Els informadors han tingut feina. No, por aquí no, aquí está cerrado. Tienen que ir por la siguiente a la izquierda. Esta a la izquierda. Sí. La situació s'ha complicat poc després de les 12 i les vies d'entrada, com el carrer Ferran, s'han anat obrint i tancant al llarg de la Diada Castellera. Jo puc entendre que el tema de seguretat és important, però emprenya que no pugui entrar, perquè tinc uns quants amics dins. Trobo que està bé per controlar l'aforament, però per una altra banda és molt complicat accedir-hi a la plaça. Altres anys ha estat més problemàtic, hi havia un munt de gent i no es podia estar dintre la plaça. Jo crec que és millor que es tanquin i qui vulgui venir que vingui abans. El dispositiu permet, però, que dins de plaça els castells es puguin contemplar amb més comoditat.